L'esperança de vida dels ciutadans de Barcelona és cada cop més elevada. Hi ha més de 100.000 habitants que superen els 80 anys. Un terç d'aquestes persones grans viuen soles i per trencar amb aquest aïllament i millorar la seva seguretat i independència neix el projecte Vincles BSN, un sistema informàtic que, instal·lat a una tablet o dispositiu mòbil, permet crear una xarxa de persones de confiança amb qui la persona gran pot estar en contacte amb un sol clic. El projecte ha guanyat el primer premi de Mayors Challenge, un guardó que atorga la fundació de l'exalcalde de Nova York, Michael Bloomberg, i que busca idees innovadores que ajudin a les persones. Aposta per ciutat intel·ligent, sí. Això és Smart City. Tot això no té sentit si no és pel benestar de les persones. I tenim un repte importantíssim, que és l'atenció de la gent gran i fer que la gent gran es senti acompanyada i es senti útil. I aquesta és una eina que pot ser molt important en aquest sentit. Amb aquest premi, l'Ajuntament de Barcelona rep 5 milions d'euros que s'invertiran en desenvolupar i aplicar el projecte a la ciutat. El consistori facilitarà el material tècnic necessari a totes les persones sense recursos econòmics i que, segons serveis socials, necessitin formar vincles al seu voltant.